Aquest divendres ha començat l'enderrocament de les naus de la zona franca on es construirà la nova presó de preventius de Barcelona. Aquest centre farà possible el tancament de la Model. I efectivament, comença la compta enrere, real i efectiva, de la desaparició en el cor de l'Eixample, de l'esquerra de l'Eixample, del que ha estat el símbol de la política penitenciària del segle XX. La construcció del nou centre és una de les actuacions previstes en el Pla d'Equipaments Penitenciaris. Hem definit i desenvolupat una política integral per atendre les necessitats del sistema. Equipaments, perquè són necessaris, reinserció social i laboral, alternatives a la presó, participació social i gestió eficaç dels recursos penitenciaris. La presó tindrà capacitat per a 1.200 interns i comptarà amb mòduls per a homes, dones i joves. També disposarà d'infermeria i d'un edifici per a activitats culturals i formació.